La segona jornada, diríem, ja, de les finals, de les 22 finals del campionat de la Mancomunitat. Venen xiquets i xiquetes a jugar les seues finals del campionat que han fet regularment i Castelló sempre està disposat a ajudar. Castelló fa partides professionals regularment, els dimecres és el dia de partida, este any. A vegades anar canviant, dimecres o dijous, i a més també hem tingut un parell de jugadors, tenim un parell de jugadors actualment que estan, Boronat i Ximo, que estan jugant a nivell professional en el Pro 1 i Pro 2. Sí. Així l'escola té 35 alumnes, xiquets, xiquetes que practiquen l'esport de la pilota i anar creixent, i Castelló també ha tingut un equip en les finals i han guanyat, afortunadament, i és un club que té molta espenta i anirà creixent. Sí. És un esport que naix del poble i és per al poble, dels valencians i valencianes, i en Castelló això ho portem per bandera i hem acollit aquestes finals conforme hem fet altres vegades. La pilota és l'esport autòcton de nosaltres de València, per tant, és un esdeveniment que n'hi ha que apoyar. Nosaltres sempre l'apoyem. Estem en l'edició 22 d'aquest campionat de pilota i té una afluència de moltíssims equips, de xiquets, de xiquetes, d'alevins, d'infantils. Bueno, és una afluència que ens garantitza que el nostre esport no està en perill, al contrari, està en auge. Estava comentant antes en algunes de les persones que han vingut així que n'hi ha moltíssima afició, cada vegada n'hi ha més, i nosaltres estem molt contents de poder apoyar aquest nostre esport. Sí. Invitar a tots els que no han vingut mai a veure una partida dels nostres xiquets i xiquetes que vinguin, que de veres que es quedaran sorpresos de l'afició que n'hi ha i de les ganes que tenen aquests xiquets de mantenir el nostre esport i la nostra cultura.